els últims 50 anys s'ha produït una utilització massiva de plaguicides. Aquests i altres productes sintètics que contenen clor no es degraden o ho fan molt lentament i per això s'acumulen al medi. Aquests compostos també es produeixen durant la incineració de residus i en certs processos industrials. Un cop emesos, viatgen per l'atmosfera i es dipositen a causa de la pluja. Així es poden acumular a les plantes, al sòl o en cursos d'aigua. D'aquí passen els animals o els conreus. Finalment, arriben a l'organisme humà a través de totes les vies, però sobretot de l'alimentària. Científics de l'Institut Municipal d'Investigacions Mèdiques de Barcelona han mesurat les concentracions d'aquests compostos a la sang de mares i fills a la Ribera d'Ebre i a Menorca i han observat que els nivells són semblants als dos llocs. En aquests moments estem veient que la incorporació la més important d'aquests compostos és a través de la dieta i com que tots visquem on visquem, doncs acabem consumint productes que no són locals, sinó que venen d'altres zones, doncs pràcticament en aquests moments tant és on estiguis localitzat i estem veient que les concentracions de la majoria d'aquests compostos són molt semblants. A més, en proves molt específiques, els investigadors han constatat que els nens amb concentracions més elevades tenen un quocient intel·lectual lleugerament inferior o poden presentar problemes lleus de comportament. Curiosament, la lactància materna, tot i ser una de les vies de transmissió d'aquestes substàncies, sembla contrarrestar els efectes dels contaminants i acaba beneficiant el desenvolupament neurològic del nen. Les diferències detectades són petites i en individus dintre dels paràmetres normals no impliquen cap patologia, però com que poden afectar tota la població, en conjunt signifiquen un problema important de salut pública. Els investigadors demanen que es mesurin les concentracions de contaminants en la població, com es fa en altres països, i que es duguin a terme controls estrictes dels aliments, però afirmen que un element bàsic és el compromís ètic. Ha de ser un compromís de tota la societat, perquè aquí l'ètica personal, sobretot dels professionals, és molt important, perquè el que no es pot fer és, quan un fabrica pinsos, per exemple, és utilitzar residus que provenen de la indústria, per exemple, olis que venen dels camions, per fabricar pinsos, com va passar a Bèlgica fa 2 anys, que alimenten les gallines i que això, els pollastres i els ous, vindran contaminats per aquests residus. Fa anys es va decidir eliminar el plom de la gasolina perquè tenia uns efectes semblants als detectats ara. Juntament amb el benestar de la població, el cost econòmic dels efectes d'aquests contaminants pot ser un altre argument per intensificar-ne el control.